Hola, em dic Abel Ranera i avui us llegiré Tom Gates, tot és genial i bestial. He escollit aquest llibre perquè me l'han recomanat molt i un amic meu me l'havia deixat i m'està agradant molt i he decidit llegir-lo. Tant de bo, les classes comencen a les 11 del matí. No passa 9:15. Trobo que és una mica una crueltat. No em puc llevar mai a l'hora. El meu cervell tarda segles a arrencar. Els meus ulls encara més. Però el senyor Fuhrman, el meu profe, sempre està molt despert. Ara mateix és davant de la classe molt enfinat i espavilat. Mentre escriu a la pissarra paraules de la bla. Després ens diu: segurament us esteu preguntant per què ha escrit totes aquestes paraules. Ara que ho dius, qui vol afegir més paraules a aquesta llista? Jo em quedo callat. Algú diu des del fons de la classe: pastís. Bona tria. A tothom li agraden els pastissos. El senyor Fuhrman escriu pastís a la pissarra. Després el Marc proposa cuca. I la Júlia diu llapis. És una paraula més avorrida, però el profe l'apunta igualment. Mentre jo només puc pensar com és el senyor Fuhrman. No té mai pinta d'estar cansat. Potser és que té uns ulls tan immensos, amples i penetrants, que el senyor Fuhrman té uns ulls com unes taronges gegants. Això és el que estava pensant. Problema, no estava pensant. O estava dient en veu alta: ulls com unes taronges gegants. Perdona, Tom, què has dit? El senyor Fuhrman m'està mirant de dit a dit. No he dit res. M'ha semblat que deies alguna cosa de taronges gegants. Pensa. No he dit això. I què has dit, doncs? He dit esponges flotants. I tota la classe trenca de riure. Ha, ha, ha. Menys jo, esclar. El senyor Fuhrman em torna a fitxar i em diu: això són dues paraules, Tom, digues només una. Jo m'espero i dic: esponges. I ell ho escriu a la pissarra. El profe ens explica l'exercici que ens vol posar. Ara escriviu un conte que contingui totes les paraules de la pissarra. Podeu triar el tema que vulgueu per al conte. Feu servir la imaginació. Genial. Si ho hagués sabut, hauria triat paraules més fàcils, com ara però no esponges. Llista de paraules: tempesta, gegant, banyera, sol, sorprendre, pastís, simpàtic, petit, cuca, llapis, nevera, esponges. El senyor Fuhrman no ha dit que el conte hagués de tenir sentit, oi? No, doncs, vet aquí el meu conte. Llengua. Un conte, autor Tom Gates. Una nit de tempesta vaig sorprendre la marcarada de la Delia, la meva germana gran, preparant-se una banyera gegant. Estava molt contenta fins que es va adonar que tenia una cuca damunt del cap. Jo li vaig dir que agafés una de les esponges per treure-se-la de sobre. Però ella es va empipar i va intentar punxar-la amb un llapis. Després, mentre la Delia es banyava, jo me vaig anar cap a la cuina a tastar el pastís i que havia a la nevera. Era tan bo que gairebé me'l vaig cruspir sencer, però com sóc un germà simpàtic, em vaig deixar un trosset petit per la Delia.